Benvingudes i benvinguts, regidors, mossens, amigues i amics. Benvinguts al cicle de xerrades sobre Carau, organitzat per la Comissió del Centenari Carau 2016 i amb el suport de l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona. Des de la Comissió vam tenir clar, doncs, des dels primers dies, que a part de fer actes més festius, culturals, ja siguin musicals, teatrals, etc., creiem important el fet d'aprofitar l'any del centenari, aquest 2016, per difondre i conèixer més profunditat el santuari, en definitiva el nostre patrimoni, ja sigui a la vessant de la fe, de l'espiritualitat, l'entorn, etc. És per això que vam veure convenient a organitzar aquest cicle de xerrades, al qual hi hem convidat quatre destacats personatges perquè cada un d'ells ens doni el seu punt de vista de Carau. D'aquesta manera, avui tenim l'honor d'iniciar aquest cicle amb Josep Maria Soler i Canals, reverendíssim pare de Montserrat. Continuarem la següent xerrada amb Francesc Torralba, filòsof. Continuarà Maria Claustra Soler, biblista, i clourà aquest cicle de xerrades Tomàs Molina, meteoròleg i físic. Cada un d'ells ens aportarà la seva visió més personal i enfocada una mica, doncs, en la seva activitat diària de Carau i del seu entorn, i crec que diem que ens ajudarà a conèixer com a berguedans el nostre patrimoni i, per tant, conèixer-nos més i millor a nosaltres mateixos. Avui és Josep Maria Soler Canals, que va néixer a Santa Eugènia de Ter, estudiar teologia al Seminari dels Claretians de Solsona i es postular com a monjo a l'Abadia de Montserrat el 1970. L'any 81 fou ordenat sacerdot. Entre 1976 i 1977 col·laborà a l'Institut Ecumènic de Tantur, a Jerusalem, i es llicencià en teologia sacramentària entre el 1978 i 1980, al Pontifici Ateneu de Sant Anselm de Roma. A Montserrat ha estat mestre de novicis i prefecte de juniors, professor a l'Escola de Filosòfica i Teològica de l'Abadia de Montserrat, de la qual fou el prefecte durant 7 anys, com també ho fou a l'Institut de Litúrgia i el de Teologia Espiritual de Barcelona. Des de l'any 92 és vicepresident de la Societat Espanyola d'Estudis Monàstics, el SEREM, i ha estat sotsdirector a la revista Estudia Monàstica. Fou elegit abat de Montserrat per la comunitat el maig de l'any 2000 i és autor de nombrosos articles i de llibres de litúrgia i espiritualitat. Avui tenim l'honor de poder-lo escoltar a Berga, inaugurant, com us hem comentat, aquest cicle de xerrades sobre Carau. Sense més preàmbuls, us passo la paraula del reverendíssim pare abat Josep Maria Soler i Canals. Gràcies i bona nit a tots, senyor rector, mossens, autoritats, senyores i senyors, amics, tots. He de dir que he vingut amb goig per compartir amb vostès una estona aquest vespre amb el pensament posat en Santa Maria, la mare de Jesús i per això la mare de Déu. Sé el que Carau significa per a Berga i per això em plau d'obrir el cicle de conferències a motiu del centenari de la coronació de la vostra imatge de la Mare de Déu. Em plau de portar la meva part a la corona de xerrades, com he vist que d'alguna manera es definia, que voleu presentar durant aquest centenari. Més que més, tenim present la vinculació estreta que hi ha entre el santuari de Carau i el de Montserrat. Uns i altres, volem que la dimensió mariana marqui la vida de tots els que acudim a aquests santuaris o en venerem des de lluny la santa imatge. M'agradaria, doncs, que compartirem aquest vespre ens ajudés a aprofundir la devoció mariana inserida en el misteri del Crist i de l'Església i, concretament, el significat de la presència de Maria en les nostres esglésies locals. He pensat dividir la meva exposició en 4 punts. El primer parlaria de la devoció a la Mare de Déu que ha anat afeiçonant la fe cristiana del nostre poble català. Després, de com la devoció mariana modela també l'espiritualitat cristiana. En un tercer punt, parlar la simbologia que té la coronació d'una imatge, motiu del centenari de la coronació, vinculat
a la vivència espiritual de la relació amb la Mare de Déu, i finalment el pelegrinatge als santuaris, que m'he posat per títol Visitar Santa Maria i ser visitats per ella. D'alguna manera, de vegades penso amb la gent que ve a Montserrat, qui visita aquí? Els pelegrins visiten la Mare de Déu o la Mare de Déu visita els pelegrins? En parlarem a l'últim punt. Comencem, doncs, a parlar sobre la devoció de la Mare de Déu que ha anat afeixonant la fe cristiana del nostre poble. No podem fer un recorregut històric i geogràfic detallat. Pensem, però, en la gran quantitat d'ermites i d'esglésies dedicades a la Mare de Déu, ja en els períodes visigòtics i preromànics al llarg del territori català. Pensem en la tradició popular de les Mare de Déus trobades. Pensem en la titular de la gran majoria de les catedrals catalanes, que és Santa Maria, i en tantes escoles, confraries i associacions que porten el nom de la Mare de Déu. Pensem en el nombre d'altars que li són dedicats a les nostres esglésies. Pensem en la popularitat d'advocacions marianes, com ara el Carme, el Roser, Dolors, etc. Pensem en les advocacions que ostenten el patronatge de tantes ciutats, pobles, monestirs i santuaris. Entre totes hi ha algunes advocacions molt arrelades al país: Mercè, Montserrat, Núria, i les dues primeres, Mercè i Montserrat, han tingut una dimensió internacional. Catalunya té una geografia mariana intensament present a totes les comarques, viles i ciutats, fins al punt que pràcticament cada una d'elles està posada sota el patronatge d'alguna advocació mariana venerada en particular devoció. N'és un exemple ben palès la relació entre Berga i la Mare de Déu de Caral. Reprenent una frase de la litúrgia del 8 de setembre, festa de la Nativitat de la Mare de Déu, popularment anomenada de les Mares de Déus trobades, podem dir que també a la nostra terra, a Catalunya, Maria, amb la seva santedat, ennobleix totes les esglésies. És a dir, que és espiritualment present com a mare intercessora a totes les comunitats eclesials i els dona la noblesa de la seva fidelitat única i plena a Déu. De fet, la dedicació de capelles a Santa Maria i als Sants va representar ja des de primera hora la cristianització del nostre territori, la qual cosa no sols justificava una presència espiritual enmig de les comunitats cristianes, sinó també que la natura no era tributària de la mitologia, sinó creació de Déu. Així el poble anava aprenent que les muntanyes i les valls no estaven poblades per esperits bons o dolents, per personatges mitològics, sinó que reflectien l'obra creadora de Déu i la seva bondat, la seva bellesa, el seu amor per cada home i cada dona. El document dels bisbes de la Tarraconense, que porta el títol d'Arrels Cristianes de Catalunya, diu amb tota veritat que el naixement, la història i la cultura de Catalunya són intensament amarats de cristianisme. Doncs bé, unida a aquesta presència cristiana, hi ha hagut sempre la presència mariana amb un crescendo paral·lel al desenvolupament de la mariologia i de les pràctiques de devoció marianes. Ho podem veure en les primeres representacions de la Mare de Déu en el romànic primerenc i fins a l'art dels nostres dies, passant per l'exuberància del barroc. Fruit d'això va ser la popularitat de les pregàries marianes en família, sobretot del rosari, i l'ús d'una expressió que potser encara alguns heu conegut, que és dir Ave Maria per saludar en entrar a les cases o a les botigues.
Santa Maria ha estat present i ha contribuït a afeiçonar l'ànima del nostre poble. El repte que tenim ara és de transmetre, amb la gràcia de Déu, aquest llegat a les noves generacions, tant des del punt de vista cultural com, sobretot, des de la riquesa que porta la fe cristiana. Subratllo, però, també aquesta dimensió del patrimoni cultural, quan amb les expressions de l'art típic del nostre poble o dels nostres artistes es veu una senyora vestida de blanc i de blau amb cabells blancs que té una lluna sota els peus, doncs s'hauria de saber interpretar culturalment què representa la tradició del nostre poble, i això s'ha de transmetre a les noves generacions, perquè si no d'aquí un temps no entendran ni les obres d'art, ni molta cosa de la literatura, ni molta cosa de la música que forma part del nostre patrimoni cultural. Però, evidentment, com a cristians no ens hem de quedar amb això, sinó que ens agradaria o hem de mirar de què descobreixin el valor espiritual que té també tot això per a la vida. Jo diria que el vostre centenari de la coronació de la Mare Déu de Queralt pot ser una ocasió important per tornar a donar a conèixer o per ajudar a redescobrir tot aquest patrimoni cultural i religiós del nostre poble vinculat a la devoció mariana. Passem al segon punt. La devoció mariana modela l'espiritualitat cristiana. Dit d'una altra manera, he parlat de què hem de transmetre a les noves generacions aquest llegat. Quines característiques ha de tenir aquest llegat a nivell de vivència cristiana? Abans de continuar, per això, deixeu-me fer una afirmació important. El tipus i el model de l'espiritualitat cristiana no són tant les devocions com la pregària litúrgica, la celebració de l'Eucaristia, la celebració dels sacraments, la litúrgia de les hores. Això és el nucli de la pregària cristiana i el nucli d'una vivència seriosa de la vida cristiana. Són, com diu el Concili Vaticà II, la litúrgia i totes les celebracions litúrgiques, l'exercici de l'ofici sacerdotal del Crist, i és alhora el culte públic que l'Església ofereix al Déu u i tri, i d'altra banda és el lloc on nosaltres ens anem fent cristians, on la nostra vida es va omplint de la vida de Crist. Per això, diu el Concili Vaticà II, la litúrgia és l'objectiu al qual tendeix l'acció de l'Església i al mateix temps és el lloc d'on brolla la seva força. Si l'Església pot testimoniar l'Evangeli, si l'Església pot ser testimoni de solidaritat, si l'Església pot atendre tanta gent en la misèria, en la pobresa, refugiats, etc. Si l'Església pot ser factor de reconciliació a la societat i portadora de pau, tot això és gràcies a la força que li ve de la celebració dels sacraments, de la celebració de l'Eucaristia, de la celebració en general de la litúrgia. Per això, el Concili Vaticà II diu, i jo crec que és un altre gairebé una assignatura pendent encara perquè arribi a totes les realitats cristianes i a totes les realitats parroquials de casa nostra, la litúrgia és la font primera i eminent de la vida espiritual d'un cristià. I a la litúrgia hi ocupa un lloc destacat la persona de la Mare de Déu. Faig un parèntesi. Els bisbes de Catalunya han publicat, em sembla que encara no ha sortit oficialment, però en tot cas a mi m'han enviat el text, un document a propòsit del 4th Congrés Litúrgic de Montserrat, que es va celebrar el mes d'abril passat, per tornar amb l'esperit del primer concili, del primer Congrés Litúrgic del 1915, també ara fet 100 anys, per reprendre les línies fonamentals d'aquell congrés i tornar a proposar als cristians, als catòlics de la nostra Església, el redescobrir el valor de la vida litúrgica en la seva vida personal. És un document que
que sortirà doncs, un dia d'aquests, fruit del Congrés Litúrgic de Montserrat i reelaborat pels nostres bisbes. Bé, doncs, el centre de la vida cristiana és la pregària litúrgica. Ara bé, la vida espiritual no s'esgota amb la participació en la litúrgia. La litúrgia n'és el centre, però diria, hi ha tota una sèrie d'altres elements que ajuden a viure la litúrgia o que ajuden a treure fruit de la celebració litúrgica. I en aquí troben el seu lloc les diverses devocions, particularment les devocions marianes. Diria, totes les devocions són o preparació del que se celebra en la litúrgia o aprofundiment del que se celebra en la litúrgia. Dit això, fixem-nos com la devoció mariana genuïna modela l'espiritualitat cristiana. Un que vulgui viure d'una manera, diria, conscient, adulta i d'acord amb la fe de l'Església, la seva devoció mariana, no es pot quedar només amb una devoció aïllant Maria de la resta del misteri de Crist i del que és la vida de l'Església, sinó que l'ha de viure des d'aquesta realitat fonamental de la vida cristiana. Faig una síntesi del que vull dir amb uns quants punts, remarcant unes pautes perquè puguem aprofundir la nostra devoció mariana i, per tant, perquè puguem ajudar a transmetre aquest llegat que ens ve de la devoció mariana a les noves devocions, a les noves generacions. La vida de Maria i, per tant, la devoció mariana ha de tenir una base cristològica, és a dir, ha d'estar sempre relacionada amb Jesucrist. Maria separada de Jesucrist no té sentit, perquè tot en ella és funció de Jesucrist. I tota ella, en la seva vida mortal i ara en la seva vida assumpta al cel, tota ella tendeix cap al Crist. En aquest sentit, convé recordar una frase molt bonica de Sant Joan Pau II, que diu: entre les criatures, ningú millor que ella no coneix el Crist. La que més ha penetrat espiritualment i també humanament amb aquesta intuïció que teniu les mares per entendre i per comprendre i per saber què passa a l'interior del fill, més enllà de les paraules i anava a dir fins i tot dels gestos, amb aquesta intuïció, amarada de la seva fe, Maria va conèixer el Crist i per això és la que coneix més profundament el Crist. I per això, continua dient Joan Pau II, ningú com ella no ens pot introduir en un coneixement profund del misteri de Crist. Per tant, es tracta de contemplar els misteris litúrgics amb ella. Es tracta de meditar, si resem el rosari, els misteris del rosari, de manera que comprenguem els misteris del Crist des de Maria, allò que diu Sant Lluc, que Maria conservava en el cor i reflexionava sobre tot el que veia i tot el que s'esdevenia en la persona de Jesús. Doncs amb aquesta actitud contemplativa profunda també ens ensenya a conèixer la persona de Jesucrist no com una teoria, sinó com una realitat, com una persona vivent. I també a l'escola d'ella aprenem a pregar confiadament Jesucrist. I d'aquesta manera ens anem endinsant en el coneixement de la persona de Jesucrist i del que suposa, no solament per nosaltres que tenim fe, sinó pel que suposa per tota la humanitat, en tant que és el que marca, el que dona el sentit de la història humana i el que ens fa entendre el sentit de la història humana. I també, a través d'aquesta dimensió més contemplativa d'apropar-nos al Crist com Maria, anirem comprenent, com he dit, el sentit de la vida i també fins i tot el sentit, que segons com sembla una mica incomprensible, el sentit del sofriment humà des de la vivència de la creu de Jesús, on ella va ser present amb una actitud
diria, activa de col·laborar amb el que estava fent Jesús. Per tant, la devoció a la Mare de Déu ens ha de portar a Jesucrist i ha de ser viscuda des de Jesucrist. No pot ocupar un lloc com una mena de deessa independent de Jesucrist, com de vegades ha passat amb certes visions poc aprofundides de la devoció mariana. Un segon element de la devoció mariana ha de ser bíblica, en el sentit d'acollir la paraula de Déu en el fons del cor per meditar-la i fer la vida com ho va fer ella. Ella reflexionava i rumiava, com he citat, ho he dit abans, a propòsit d'un text de Lluc. També nosaltres, doncs, hem d'apropar-nos a Maria, ens ha de portar a apropar-nos a la paraula de Déu, a reflexionar-la, a meditar-la, a llegir-la amb una actitud d'escolta i també de pregària, i després, perquè això vagi transformant la nostra vida. Passa una mica, quan un s'apropa i va fent això amb la paraula de Déu, passa una mica com un que treballa a l'aire lliure o que se'n va a la platja, que de mica en mica es va tornant morè de l'acció del sol. Doncs quan un es posa sota la llum de la paraula de Déu, de mica en mica alguna cosa canvia en el seu interior. Però, evidentment, si ens han d'apropar la paraula de Déu és per fer la vida, per obeir-la amb aquella actitud que veiem que Maria en l'Anunciació acull la paraula de Déu i posa tota la seva vida a disposició de la paraula de Déu. Això suposa, i aquí també hi ha un vincle amb el que deia abans de la litúrgia, un acolliment orant de la paraula que és proclamada a la litúrgia. La litúrgia té tota una primera part, que és la litúrgia de la paraula, precisament on hi ha unes lectures, uns salms, uns textos de l'Evangeli, i tant les de l'Antic Testament com les del Nou i el Salm els hem de mirar d'entendre des de Jesucrist. També aquesta paraula, doncs, l'hem d'acollir no solament quan és proclamada en la litúrgia, sinó que hauríem de tenir, no tant en tant, ni que sigui a les vacances o quan estiguem jubilats, temps per llegir la paraula de Déu, que és la lectura orant o la lectura espiritual, per dir una paraula clàssica que ve de, vaja, que és llatina, és la lectio divina, que és una cosa que era típica a l'inici del cristianisme, després va passar a ser una cosa dels monjos, després els monjos també la van perdre de vista, després els monjos la van recuperar, i des de Joan Pau II es vol l'Església, Joan Pau II, el papa Benet XVI, el papa Francesc, volen que torni a tenir carta de ciutadania a l'Església aquesta lectura orant de la Sagrada Escriptura. Sempre perquè això ens ajudi a viure les mil situacions de cada dia. D'aquesta manera, amb l'acolliment de la paraula, anirem comprenent el Crist com Maria el va comprendre. I anirem llegint la nostra història contemporània, la personal, la de la família, la del país, la de la humanitat. Anem llegint aquesta història contemporània amb els ulls de la fe per viure-la amb esperança. Encara que hi ha moments que un pugui quedar com desesperançat per la situació que ens toca de viure, en l'àmbit que sigui, la paraula de Déu sempre ens diu que la història té el seu camí, que sempre és portada per Déu, encara que de vegades pot passar èpoques llargues que sembla que Déu no se'n cuida, però Déu hi és. Déu, a través de la llibertat de les persones, sap anar portant la història cap a la finalitat i al final, el bé triomfarà sobre el mal, la vida sobre la mort, la fraternitat sobre les enemistats. I per tant, a partir d'aquí, de viure amb aquesta perspectiva que ens dona la paraula de Déu, podrem també viure una lluança a Déu modulada pel Magnificat, que és el gran cant de lluança de Maria, i aquí per fer una referència al que he dit abans de que la història diu la porta, si recordeu el Magnificat, Maria diu que
L'amor de Déu s'estén de generació en generació, des d'Abraham fins a la generació d'aquell moment, i la cosa val fins a la nostra generació. Però si agafeu l'escriptura, d'aquí la riquesa que porta la lectura de l'escriptura pels cristians, si agafeu l'escriptura veureu que des d'Abraham fins a Maria hi ha hagut moltes èpoques en les quals semblava això, que Déu s'havia oblidat del seu poble i de les seves promeses. Hi ha una època, quan hi ha la deportació a Babilònia del poble d'Israel, que s'acaba tota l'esperança de tenir un poble lliure i, més gros encara, tota l'esperança de tenir el Messies, perquè segons la visió dels profetes i de la tradició d'Israel, el Messies havia de venir de la descendència reial d'Israel. Amb la deportació a Babilònia s'acaba la monarquia, s'acaba tot. I la gent, molta gent, perd la fe. Però hi ha un petit grup que continua fiant-se de la paraula de Déu. Però resulta que Déu és fidel a la promesa, no com s'ho havien imaginat, sinó que el descendent reial de David és Jesús, el fill del fuster de Nazaret. Però Déu era fidel a la promesa. Doncs això passa també als nostres temps. Hem de saber veure, des de la fe, com Déu va portant la nostra història. No sabem, perquè no ens és revelat, doncs per quins passos, i de vegades sembla que tot se'n vagi en orris, però la història la va portant Déu i la història s'encamina cap a un final de plenitud, un final bo, un final feliç per tota la humanitat. Una altra característica de l'evolució mariana ha de ser sacramental, és a dir, en el sentit profund del terme. El Crist, la humanitat de Jesús, del Verb de Déu, és el sacrament del trobament entre Déu i els homes. I per tant, des de la humanitat, passem a contemplar la divinitat, veient Jesús, un home com nosaltres, descobrim el rostre del Déu invisible. Jesús és sacrament, és la realitat que fa visible i palpable una realitat invisible que és el Déu que és esperit. Aleshores, des de l'Anunciació i el naixement de Jesús fins al Calvari i a la Pasqua, Jesús ens va fent visible el rostre de Déu. També nosaltres, quan celebrem els sacraments, veiem uns signes, veiem aigua, veiem oli, veiem pa, veiem vi, però darrere d'això hi trobem la presència mateixa del Crist i a través d'ell, que ens comunica la salvació, hi trobem l'amor del Pare. Una altra característica de la devoció mariana ha de ser eclesial, en el sentit que Maria és la personificació del nou Israel, del nou poble de Déu i, per tant, de l'Església. Tot el que s'ha esdevingut en Maria s'esdevé en l'Església, tant en la seva dimensió comunitària com en la individual de cada creient. Quan vivim la fe, quan acollim la paraula, quan intentem d'anar interioritzant l'Evangeli i la persona de Jesús, quan ens deixem portar per l'Esperit, quan en la nostra vida de solters, de casats, de vidus, de mossens, el que sigui, ens seguim l'Evangeli, quan ens toca també, a través del sofriment, de la malaltia, configurar-nos a la creu de Jesucrist. També quan, al terme de la nostra vida, sabem que som cridats a la participació de la glòria del regne. Però mai com a individu, sempre com a membres del poble de Déu, com a membres de l'Església. I, parèntesi, també per veure una altra dimensió d'aquesta dimensió eclesial, ens hauríem d'imaginar què feia Maria en la comunitat de Jerusalem entre l'Ascensió i la Pentecosta. Estava allà amb els apòstols i amb els altres, pregant, esperant la vinguda de l'Esperit Sant, però segur que tenia una vida molt activa. Si imaginem que allò era la primera parròquia que existit en el món, segur que tenia una vida molt activa i molt compromesa en aquella vida parroquial, en testimoniar el que ella sabia de Jesús, en donar a conèixer
coses de Jesús que potser només sabia ella, per tant compartint el coneixement de Jesús i la fe en Jesús, amb una actitud de servei, amb una actitud de generositat, amb una actitud d'encoratjar davant les dificultats. Doncs això ens és un model també per la nostra participació en les realitats parroquials o eclesials, de tenir una actitud activa com la de Maria. Després, una penúltima característica, l'adopció mariana ens ha de portar sempre a actuar en servei dels altres i per amor. Maria no es queda tancada en ella mateixa, tot i ser la dipositària del més gran tresor. De vegades, potser, si penséssim, Maria rep el fill de Déu a les seves entranyes i què ha de fer? Doncs anava a dir fer-se monja, fer-se contemplativa, tancar-se en un casa seva com si fos un monestir. I en canvi no fa això, sinó que se'n va a visitar la seva cosina Elisabet. I no hi va per veure si era veritat que Elisabet esperava un fill, perquè probablement li hauria passat com a Zacaries, que com que no va creure es va quedar mut, diu l'Evangeli. Sinó, i en canvi ella canta el Magnificat. I va per servir, l'evangelista ho insinua, es quedà, la teva cosina està al sisè mes i l'evangelista diu, es quedà amb ella 3 mesos per ajudar-la en els últims temps de l'embaràs i en el moment del part i després del part. De Maria, doncs, que és la dipositària del més gran tresor, que és el fill de Déu en el seu interior, moguda per l'esperit, moguda per l'amor envers els altres, se'n va a servir i, a més, proclama les grandeses de Déu. Jo diria que aquesta actitud de servei és el que devia tenir en la comunitat de Jerusalem, com he esmentat abans. I d'altra banda, això no s'acaba en la vida terrena de Maria. Així com en les noces de Canà es fa solidària de les necessitats dels altres, d'una necessitat, evidentment, que té un context teològic profund, allò de no tenen vi. Però també hi ha la realitat més humana de preocupar-se de la necessitat d'aquells que s'havien quedat en un banquet de casament sense vi. Un banquet de casament, hem de pensar, oriental, que dura uns quants dies, dura una setmana, la festa. Doncs això no s'acaba amb el terme de la vida de Maria, sinó que ara, assumpta, associada a l'obra, a la resurrecció de Jesucrist, continua amb la mateixa sol·licitud a favor de tota la humanitat i a favor de cadascú dels membres de la humanitat. Finalment, una devoció mariana autèntica, en la perspectiva doncs, bíblica i centrada en Jesucrist, ha de ser, jo he posat, existencialment esperançada. És a dir, Maria participa de la resurrecció de Jesucrist i és la primera. Sant Agustí té una imatge molt bonica, que a mi m'agrada molt, que s'imagina tots els creients en Jesús en fila anant cap a l'encontre amb el Crist i a la casa del Pare, a tots en fila. I aleshores diu que Maria és timpanística nostra, la que toca la pandereta, podríem dir, que va al davant marcant el pas amb una dansa joiosa perquè sap que la resurrecció de Jesucrist acabarà sent transformant tota la realitat. Nosaltres, amb la nostra devoció mariana, amb la nostra participació en la litúrgia, hem de ser testimonis d'aquesta esperança en totes les situacions. Cadascú, des de la vocació que Déu, des del lloc que ocupa, des d'allà on Déu l'ha posat, però amb la força que ens ve doncs, de la fe i dels sacraments, hem de ser portadors d'esperança en la nostra societat. I amb això proposo de passar al tercer punt, que és la simbologia de la coronació d'una imatge de la Mare de Déu. La devoció a la Mare de Déu pot portar, i de fet ha portat en molts moments de la història, doncs a que el poble de Déu vulgui fer aquest gest de coronar una imatge de la Mare de Déu. La primera imatge de la Mare de Déu que es va coronar a l'estat espanyol va ser la de Montserrat.
feia uns quants anys abans de la de Caral, però la de Caral va ser també de les primeres. Aleshores, quin significat té? Què es vol expressar amb això? Jo m'ho miraria a dos nivells. D'una banda, quan pels que ho van promoure i ho van fer, és un signe de la devoció, de l'amor per part dels berguedans i per part d'alguna manera de tota la diòcesi de Solsona envers la imatge de la Mare de Déu i envers l'advocació de Caral. I per tant, els que van promoure-ho, els que hi van participar, i els pastors de l'Església que ho van aprovar, perquè per la coronació canònica cal l'aprovació del Sant Pare, doncs hi havia un gest de devoció, d'amor envers la Mare de Déu. I amb això, què es representa? Aquesta devoció, aquest amor, què significa? Doncs és una manera d'exalçar aquella que ella mateixa es defineix com a serventa humil del Senyor. Ella en el Magnífica diu que el Senyor ha mirat la petitesa de les seves serventes, podria traduir també de la seva esclava. És una manera de dir, tu, serventa humil, doncs ets la mare del rei Messies. I per tant, amb aquesta corona, honorem la teva humilitat, però honorem també la teva dignitat de mare del rei Messies. Una corona sempre evoca una dimensió reial, una corona de quan es corona una imatge de la Mare de Déu, de Nostre Senyor. I per tant és també un missatge per a nosaltres. Gràcies a la disponibilitat de Maria d'acceptar de ser la mare del Fill de Déu fet home i gràcies a la seva col·laboració a l'obra de la salvació, nosaltres hem pogut ser redimits, salvats, hem pogut conèixer Jesucrist i formar units al Crist i també amb ella aquest cos que és l'Església, que, com diu la primera carta de Sant Pere, és un llinatge escollit, una casa reial. Tots els batejats participem de la reialesa del Crist. Aleshores, quan posem la corona o veiem la corona en una imatge de la Mare de Déu, la honorem o la veiem com a mare del rei Messies i, a més, pensem que també nosaltres formem part d'aquesta casa reial a nivell espiritual. D'altra banda, la corona al cap d'una imatge de la Mare de Déu ens recorda que ella, per la seva condició de deixeble perfecta del Crist, pel seu progrés en la fe, per la manera com va guardar la paraula de Déu, per la manera com intensificar el seu amor a Déu donant el seu fill en el moment de la creu, per la seva perseverança en la pregària amb l'Església naixent, va mereixer d'una manera eminent una altra cosa que diu Sant Pau, la corona de justícia, que és també corona de glòria. Veure el cap de Maria coronat ens remet a aquesta realitat que per la seva vida evangèlica i de fidelitat a Jesucrist, ella té aquesta corona de glòria, aquesta corona de justícia. Tot això, com dic, ho recorda la corona posada sobre la imatge de Maria. I, d'alguna manera, la litúrgia celebra aquesta reialesa de Maria, aquesta participació en la reialesa del Crist, en el dia de l'Assumpció de la Mare de Déu. Després la litúrgia també té una octava de l'Assumpció que celebra Maria Reina, diria l'advocació aquesta més precisa. Però és acabat el curs de la seva història aquí a la Terra, Maria és assumida la glòria del cel, és exalçada per Jesucrist, a la glòria reial de Jesucrist, com a, tal com diu la Constitució del Vaticà II sobre l'Església, com a reina de l'univers. Un regnat que és servei, que és ara assumpte al cel, és intercessió, és pregària i sol·licitud a favor nostre. Maria, doncs, brilla amb un esclat ben particular en el llinatge escollit, en el sacerdoci reial, en la nació santa que és el poble de Déu. La corona no ens parla, per tant, només d'ella i de la seva vinculació amb Jesucrist, sinó també la corona
al cap d'una imatge de la Mare de Déu, ens parla de nosaltres, de la vocació a ser també llinatge reial a què estem cridats des de la nostra incorporació al Crist pel baptisme. La nostra devoció mariana, si és genuïna, ens anirà portant a viure tots aquests elements que he esmentat i, per tant, a un més gran aprofundiment de la nostra vinculació amb Crist i de la nostra pertinença a l'Església amb la dimensió de comunió i d'unitat que implica la pertinença a l'Església. Ens portarà també un amor més gran als sacraments i a participar amb més unció i amb més profunditat en les celebracions litúrgiques. La devoció a Maria ens demana d'estar més atents i més amb una participació més activa i interna en el que se celebra. Evidentment, tot aquest procés espiritual no és només obra del nostre esforç, tot i que hem de posar de la nostra part, sinó que és obra de l'acció de l'Esperit que hem rebut en el baptisme i en la confirmació. I en aquest procés d'anar-nos identificant, d'anar a ser semblant a Jesucrist, que ens proposa la vida cristiana, és un procés tutelat per la sol·licitud de la Mare de Déu, que exerce, quan exerceix la seva maternitat espiritual sobre l'Església. I, finalment, un quart punt sobre el visitar Santa Maria i ser visitats per ella. Peregrinar a Caral, o peregrinar a Montserrat, o peregrinar a Lourdes, o peregrinar a Fàtima, o peregrinar a Núria, etc., peregrinar a un santuari per visitar Santa Maria, té una dimensió humana, antropològica. El peregrinatge és una realitat humana, que també pot tenir una densitat espiritual. Perquè caminar és una experiència primordial que ens fa sortir d'un lloc on ens trobem per arribar a nous llocs i a noves metes. D'alguna manera ens ensenya que la vida mateixa és un pelegrinatge des de que naixem fins que morim. I per això el pelegrinatge doncs, és una mena de paradigma de la vida humana. Ens diu que l'ésser humà és un ésser temporal, com diu Gabriel Marcel, un homo viator, una persona humana que està fent camí. Un camí que dura tota l'existència i que va, com he dit, des del naixement fins a la mort, o també des de la manca de coneixement, abans de tenir doncs, el primer ensenyament així, fins a adquirir coneixements a nivell intel·lectual o a nivell d'experiència, etc. Peregrinar, per tant, indica que tota la vida és un itinerari corporal i espiritual. El mateix cos nostre va seguint una evolució des de que som petits fins que som grans. El cos també es va transformant, és com una mena de pelegrinatge viscut en la realitat del propi cos. I d'altra banda, com tot pelegrinatge, la vida humana mateixa demana també d'obrir-se a les diverses realitats que es van trobant al pas. Això dona un sentit i una força dinàmics a la vida que inviten a caminar no solament en el procés de la vida una mica distret, sinó sobretot a caminar vers el propi interior per retrobar-nos a nosaltres mateixos com a persones, i per això doncs, és bo que en la nostra vida tinguem moments de solitud en els quals podem trobar-nos en el nostre interior. I certes formes de pelegrinatge afavoreixen aquest trobar-se amb un mateix. Pensem en els, potser algun de vosaltres heu fet, el pelegrinatge a Sant Jaume de Compostela, o un altre pelegrinatge que ara s'està posant de moda, tot i que està més als començaments, però que hi ha centenars de persones que ho fan, que és l'itinerari ignasià, anar des de Loyola a Manresa, passant per Montserrat. Bé, al costat d'aquesta dimensió més humana, més antropològica, el pelegrinatge té també una dimensió espiritual, des del moment que caminar té un valor simbòlic per la vida interior. El creient
avança des dels inicis de la fe a una fe madura, des d'uns coneixements apresos, i per tant només a nivell adquirits a nivell intel·lectual o a nivell de memòria, a una experiència personal de la vida de fe, de la comunió amb Déu. I a partir d'aquí avança també cap a la vida del regne a la casa del Pare. Tots aquests àmbits espirituals són un procés interior que està fet de conversió, d'aprofundiment, de millora de la nostra vida, un procés que dura tot el llarg de la nostra existència. De fet, aquest procés humà té un paradigma en la Sagrada Escriptura, que és el llibre de l'Èxode del poble d'Israel. I no solament el llibre de l'Èxode, sinó que el llibre dels Salms mateix presenta la vida del camí, la vida del creient, com un camí, com una via. Sempre és un procés dinàmic. Cito tres frases de Salms. M'ensenyareu el camí que du a la vida. Es tracta d'anar avançant en l'existència, però el camí que du a la vida s'entén en majúscula. O un altre Salm. Correré pel camí dels manaments. Sé, perquè a través de la paraula de Déu ho he anat descobrint, a través de l'Evangeli, quina és la voluntat de Déu, la resposta dinàmica, el salmista la veu en termes de córrer, és a dir, de tenir un dinamisme, una agilitat espiritual que fa que no ens quedem aturats. O una altra frase d'un altre salm, aparta'm dels falsos camins, en el fons, dels camins que no porten a la vida, que no porten a reeixir humanament, que no porten a la felicitat plena. La meta de l'itinerari humà i espiritual és Déu, no és únicament la mort. La mort és un pas, la mort, com diu Maragall, és una major naixença, una realitat nova, com diu poeta Maragall. I per tant, tota la vida humana s'encamina cap a aquesta meta. Però això tampoc no té una dimensió només individualista, no la podem viure només entre Déu i jo, sinó que pels cristians té una dimensió comunitària, una dimensió eclesial. A l'Escriptura, el regne de Déu sempre és presentat com un aplec festiu comunitari, com un àpat festiu comunitari, sempre. I d'alguna manera, quan fem un pelegrinatge col·lectiu, quan fem una romeria col·lectiva, expressem això, que la vida del cristià és un pelegrinatge i un pelegrinatge que té una dimensió personal, però que no es fa sol, sinó que es fa en comunitat. La fe cristiana ha superat la sacralització dels llocs, perquè Déu, Santa Maria, els sants es troben arreu, en qualsevol lloc. Podem pregar a Déu, podem pregar a la Mare de Déu, podem pregar a un sant, no cal anar allà on hi ha la seva tomba o on hi ha un lloc on va viure. Però sí que la fe cristiana també reconeix un valor sacramental, diria de símbol i de presència espiritual intensa, en certs llocs concrets, on Jesucrist o la Mare de Déu han viscut o han actuat. Pensem en Terra Santa, pensem en les tombes dels sants, pensem als santuaris on hi ha una presència espiritual més intensa, Caral, Montserrat, Núria, etc. El poble de Déu, amb el seu sentit de les coses de la fe, hi acut espontàniament a aquests llocs. Només que hem de vetllar perquè tampoc no sigui una mena d'anar-hi per ambigua, en el sentit de buscar fets meravellosos o buscar com si fossin coses màgiques. No, l'important és la fidelitat a la paraula de Déu i el viure, el pelegrinatge, el santuari, des de la paraula de Déu, totes aquelles característiques que he donat abans. Pel que fa concretament a la peregrinació als santuaris marians, hi ha una escena de l'Evangeli de Sant Lluc que té una vasta especial per viure a l'escola de la Mare de Déu.
Em refereixo al misteri de la visitació de Maria a la seva cosina Elisabet. Per això he posat com a títol d'aquest últim apartat visitar Santa Maria i ser visitats per ella. Recordo que el pare d'Albert Franquesa, que potser algun de vostès van conèixer, monjo de Montserrat, que va ser rector del santuari durant molts temps, que comentava, diu, deia ell, de vegades penso, quan un entra a la Basílica de Montserrat, a la porta, qui és primer, el que entra a mirar la imatge de la Mare de Déu, o la Mare de Déu, evidentment en la seva presència espiritual, a mirar-lo a ell. I jo diria que abans som mirats que no pas mirem. Bé, doncs, aquest episodi de la visitació d'alguna manera es reviu cada vegada que peregrinem a un santuari marià. D'alguna manera podem viure, reviure aquest encontre amb la Mare de Déu. I en alguns llocs, com el cas de Caral, com el cas de Montserrat, encara hi ha una semblança més gran, que és trobar i visitar Maria en la muntanya. A la muntanya Maria visita. Però amb la consciència aquesta, que nosaltres som visitats per ella, que ella ens presenta el seu fill Jesucrist perquè transformi la nostra vida, perquè d'alguna manera les fem més semblant a la de Jesucrist. I d'altra banda, com en la visitació, ella ens intercedeix perquè siguem també nosaltres, perquè rebem també nosaltres la joia de l'esperit. Quan es peregrina, doncs, a Caral, o quan es venera també, si un no pot anar a un santuari, una imatge de la Mare de Déu en algun indret, en la mateixa església de parròquia o en una capella que tinguem a casa, en una imatge que tinguem a casa, podem reviure aquest misteri de la visitació. Si ho vivim sincerament i deixem que la intercessió de Maria penetri en el nostre interior, trobarem la pau, la joia, el desig d'una fidelitat més gran a Jesucrist. Però, i amb això acabo, aquest misteri de la visitació, aquest ser visitats per ella quan anem a visitar-la, té una altra conseqüència per a nosaltres batejats. Des del moment del nostre baptisme i de la nostra confirmació, també nosaltres som portadors de Jesucrist i de l'Esperit. Els podem deixar actuar més o menys en la nostra vida, perquè Déu respecta la nostra llibertat, però els portem a dintre. En aquest sentit, tot cristià, tota cristiana, és d'alguna manera semblant a la Mare de Jesús en el moment de la visitació. Porta a dintre la presència de Jesucrist i la de l'Esperit. Com ella, doncs, hem de relacionar-nos amb els altres d'una manera nova. Sempre que ens trobem amb una altra persona, en la família, en el treball, amb els amics, en el lleure, amb els desconeguts, també doncs, amb els immigrants, qualsevol persona que es troba amb nosaltres hauria d'experimentar alguna cosa semblant a la que experimentà Elisabet en trobar-se amb Maria. Qualsevol persona que es troba amb nosaltres, repeteixo, portadors de Jesucrist i de l'Esperit, hauria de trobar una actitud d'obertura, d'acolliment, de servei en nosaltres. La relació amb nosaltres, la paraula que li podem dir, el somriure que li podem fer, el servei que li podem prestar, hauria de fer créixer, o potser néixer, l'alegria i la pau en el cor de l'altre, des del moment que nosaltres, batejats, som portadors també de la joia messiànica. I després, segons l'oportunitat, perquè tampoc no hem de ser inoportuns, podem ensenyar, fer veure a l'altre que ha rebut aquest contacte amb nosaltres, que l'ha pacificat
i li ha aportat joia espiritual, l'altre pot arribar-se a preguntar què és el que hi ha en nosaltres que ens porta a tenir aquesta actitud i tenir aquesta serenor espiritual en el nostre interior. I a partir d'aquí pot ser que es trobi amb Jesucrist. Però el fonamental és que nosaltres siguem continuadors en les nostres relacions amb els altres del misteri de la visitació. Per tant, no tan sols es reprodueix d'alguna manera el misteri de la visitació quan pelegrinem a un santuari marià, sinó que els cristians l'hem de reproduir en la nostra relació amb els altres. Evidentment, el ser visitats per Maria quan anem a visitar-la ens ajuda a anar creixent en aquesta actitud que fa que després, en el dia a dia, puguem reproduir el misteri de la visitació. Jo diria que aquesta és una lliçó específica que es pot treure de la Mare de Déu en els seus santuaris i que és una tasca a fer en aquest vostre centenari de Caral. Moltes gràcies. Penso, Berga estima la Mare de Queralt, nosaltres estimem. Berga vol viure a ple i d'una manera integral, és a dir, a convocant a tothom, a plegant a tothom, aquest centenari. I amb aquesta xerrada, primera del cicle, aquesta, si es pot dir així, coronada de xerrades per evocar la coronació, doncs crec que podem agrair al Pare Abat que ens hagi fet una exposició doncs ben integral, no? Que d'alguna manera posi nom i endreci a quines són les arrels que han portat la comunitat cristiana, en particular a Berga i comarca, a coronar la imatge tan estimada de la muntanya de Queralt. Sigui per la devoció a la Mare de Déu, la seva vinculació a Crist, fonamental, arrelada en una espiritualitat profunda, sincera, que significa un tipus de vida concret, segons l'Evangeli, per construir el regne. Sigui per aquest significat de la coronació, sigui també en aquesta última imatge, doncs especialment penso significativa per tots, que ens hem d'emportar al cap i al cor, de que visitem Maria i som visitats per ella, com diu sovint mossèn Ramon, mossèn del santuari, que Berga puja a Queralt i ara Queralt baixa a Berga. Què significa això i quina petjada deixa això, no? Doncs en tot aquest conjunt de punts doncs hem pogut sentir descrita d'una manera ordenada el significat, les arrels, l'interior, el que no es veu, de les festes de la coronació. Ara de venir, doncs, el cara en fora, com deia també el Ferran Emèric al principi, no? La part més lúdica, més festiva, més celebrativa i moltes altres que n'hi haurà. Potser ens podem quedar aquesta imatge que ha dit, penso que la pregunta era ben suggerent i ben bonica, no? Quan un entra a la basílica, a Montserrat, doncs que és primer ell que mira o és ell que és mirat, no? Pensava, quan ho deia, pensava, de fet, tot Berga és mirat primer per Queralt, no? Tots els berguedans i berguedans. Jo, una de les coses que vaig notar quan vaig arribar aquí a la parròquia és com la gent em subratllàveu en alguna visita a cases particulars si teníeu l'habitació o alguna habitació de la casa que mirava Queralt. I fins i tot més d'una persona doncs diu que és un fet prou decisiu a l'hora de buscar un lloc o un altre, no? Doncs és veritat, poder mirar a Queralt ens fa donar que de fet primer som mirats per Queralt, amb el significat que això té. És a dir, que nosaltres estem a la recerca de felicitat, en el fons a la recerca de Déu, però quan intentem caminar per aquí ens adonem que a priori Déu ja ens ha vingut a buscar. A priori Déu ja ens ha arreglat moltes coses. A priori Déu ja ens ha posat una set a l'interior que ens mou a moure'ns, que ens mou a treballar perquè això sigui més possible, que ens mou a transmetre-ho als altres. Doncs això, que aquesta primera xerrada sigui com una empenta a nivell de continguts, però també sobretot a nivell d'escalf del cor i de l'esperit, que es tradueixi en obres, que es tradueixi en la vida i que ens acompanyi fins a si Déu vol al setembre de l'any vinent. Doncs moltes gràcies, Pare Abat, i a tots vosaltres per la vostra assistència.